Jugar amb els meus amics, fer jocs d'aigua i anar a la piscina. El que més m'agrada del casal és jugar a jocs molt divertits, fer manualitats i jugar amb els meus amics. Está genial Cali porque conoces a gente, estás un rato, te distraes y te lo pasas bien. Soy Carla, me encanta Yechera, la Colombia, también Cato, me encanta Fedequito. ¡Qué guay! Pero paso pipa. Hola, soc l'Èrica i estic apuntada al casal de Rialles d'estiu. És molt divertit, he pogut tornar a veure els meus amics després del confinament i n'hi ha moltíssimes excursions, jocs d'aigua, anem a la platja i n'hi ha colònies al final. És molt divertit i he hagut d'apuntar-vos. Moltes gràcies per escoltar-me.